Com ha anat? Bé, bueno, ha sigut un... Parlo per la meva part, ha sigut un cim molt tranquil, l'ha portat a l'iniciativa en Jordi tot el sit and go i bueno, jo he esperat els meus moments, les meves mans, i m'he pogut doblar i a partir d'allà doncs, ens hem quedat tres i hem anat... M'he trobat una mà al final amb 2-10 contra 2-7 i ja s'ha decidit. Pues no, he tingut la sort d'enganxar dos mans bones, dos escales que me les han pagat totes i m'he pogut doblar durant el primer nivell i després ja he aprofitat això per anar ficant una mica de pressió quan podia i he jugat bastant tranquil a partir d'aquell moment. No, tenia el somriure, feliços... Sí, a part som amics i abans del torneig parlàvem, ojalà es poguessin classificar els dos, no? Si algú dels dos guanyés els 10.000 euros, els sí. Compartiríeu o no? Sinceritat, sinceritat. No, o sigui, el que... suposo que potser si arribem al heads-up els dos, doncs algú sí que partiríem, però ens agrada el joc, ens agrada jugar i... Dit abans, 4.000 cadascú i 2.000 per aviam qui és el millor dels dos per competitivitat. Però si partia el premi, sí que el partiríem. Doncs moltes gràcies i enhorabona a tots dos. Molt bé, gràcies.